La paraula a la senyora Sònia Fuertes, que és secretària d'Organització també de la Federació d'Entitats Catalanes d'Acció Social. Pensi que li queden uns 8 minuts, generosament. D'acord. Bé, bon dia, diputats i diputades, amics i amigues que avui ens acompanyen. Tot el que és la introducció amb el tema, llavors ja me la saltaré, perquè a més considero que ja s'ha fet una bona descripció de quin seria el nostre eix fonamental des d'ECAS, el nostre esperit i com concebim l'acció amb les persones des de la proximitat, i sí els hi diré que nosaltres volíem destacar aquí el que considerem que han estat els èxits o fites assolides durant aquests 20 anys de treball. D'una banda, el primer tret positiu que volem destacar fa referència a un model vertebrat al voltant de la idea de reinserció. Com tots els presents aquí sabem, l'any 1983 les competències en matèria de justícia són transferides i aquest és un fet que s'ha de relacionar amb l'adveniment de la democràcia. Aquests dos fets històrics donen lloc a un procés mitjançant el qual es pot plantejar la reinserció com una fita assolible, tal com recull la Constitució espanyola a l'article 25.2 i la Llei Orgànica General Penitenciària 1/1979, especialment el títol preliminar. Aquesta consideració de la reinserció com a principi ens situa davant d'una societat que dona resposta a tots els seus membres. Els mecanismes de protecció cap a la societat funcionen i actuen com garants de la convivència, però alhora diversos mecanismes s'activen també per tal de conduir un procés regulador i de futur. Cada model de societat estableix també quins són els mecanismes d'actuació previstes quan les lleis són vulnerades. Es tracta d'actuar amb la persona que ha comès el delicte alhora que fem pedagogia amb el conjunt de la societat per tal d'ubicar la llei en el seu lloc, garantint la vigència del pacte social. Però no ens podem aturar aquí. El pacte social com a tal troba la seva significació en la mesura que la societat pren la responsabilitat de fer-se càrrec també de la persona que ha transgredit la llei. És probablement aquest l'aspecte més rellevant per prendre la mesura de l'estat de valors com ara la solidaritat i l'equitat, per exemple. Així, al llarg d'aquests anys hem anat configurant un model d'intervenció que podríem considerar capdavanter i que troba també el seu espai a Europa, no només pel que fa a les mesures penals, sinó pel treball amb les entitats socials. Sabem que és un model amb deficiències, però volem destacar el seu valor. I recordem que en aquest procés han intervingut governs de la Generalitat que, més enllà de la seva orientació política, han estat impulsors d'una manera de fer innovadora pel que fa a la resta de l'Estat. En segon lloc, volem destacar l'essència d'aquest model que pivota en la seva naturalesa relacional i ho farem en relació a 3 dimensions: la relació entre entitats, la relació amb l'administració i la relació amb el conjunt de la ciutadania. Pel que fa a l'articulació de les entitats, en un primer moment es trobaven fragmentades i sense espai pel treball i la discussió tècnica. Ressaltem aquí la feina realitzada des de la taula de participació social com a òrgan d'interlocució i també des de les pròpies plataformes del sector, com ara ECAS, que han pogut fer d'aquest un sector cohesionat i amb capacitat de resposta. Entenem que la intervenció de les organitzacions de la societat civil en un àmbit tan sensible com aquest no només atorga qualitat democràtica a la nostra societat, sinó que la ubica en un veritable espai de governança, aspecte que, suposem no cal recordar aquí, és inseparable de la governabilitat i de la generació de capital social. La segona dimensió relacional és, òbviament, la que guarda relació amb l'administració i amb el Departament de Justícia. D'una banda, el caràcter emprenedor i dialogant de les entitats han afavorit diverses iniciatives en aquest sector. En relació al personal del Departament de Justícia, l'ànim col·laboratiu i corresponsable ha trobat la seva traducció en tota la feina realitzada pel que fa a estàndards de qualitat en els diversos programes i serveis, així com en altres experiències impulsades com el desplegament de les taules perifèriques. Aquesta feina s'ha desenvolupat en el dia a dia, amb els companys dels equips de tractament dels centres, amb els funcionaris, amb els juristes, amb els jutges de vigilància, amb tantes i tantes figures professionals que intervenen. En aquest sentit, som molt conscients de la tasca i valor que aporten tots ells i hem rebut per la seva part reiterades mostres de solidaritat i rebuig davant la supressió de l'ordre de subvencions. S'ha parlat molt aquests dies de 700 experts de l'administració, però al nostre parer aquesta dada és buida si no s'acompanya de contingut. Hauríem de saber també quines tasques realitzen, burocràtiques i assistencials, de quins recursos disposen, quines són les situacions a les quals donen resposta, quins són els mecanismes de supervisió professional establerts al respecte i quin és, per exemple, el percentatge d'interins. Recordem aquí que el nombre total de persones en centres penitenciaris supera els 11.000. Finalment, hem de parlar de la sensibilització realitzada a la societat, a través d'accions ja comentades aquí, com la jornada Obrim Portes o la participació en la campanya amb els mitjans de comunicació liderada des de la taula de participació social. Per concloure aquest punt, recordarem el decret 329/2006
que en els seus objectius planteja dos en aquesta línia: articular vies de col·laboració basades en la corresponsabilitat i oferir una millor participació ciutadana i de major qualitat en els serveis públics d'execució penal. Aquesta filosofia de col·laboració és recollida també a l'article 3 del Reglament Penitenciari, que estableix com a principi inspirador del compliment de les penes la consideració que l'intern és subjecte de dret i que no està exclòs de la societat, sinó que en continua formant part. El mateix reglament, títol 2, article 8 i següents, reconeix el paper de les fundacions i associacions com a complementàries de l'oferta assistencial. El tercer tret positiu d'aquest recorregut el plantejarem en clau econòmica i de sostenibilitat. La supressió de la convocatòria correspon al 0,3% del total del pressupost del Departament i amb ell col·laboràvem 95 entitats que desenvolupaven els serveis amb austeritat i amb eficiència. Ens perdonaran la ignorància, però resulta difícil creure que aquest és un estalvi prioritari i del que es tracta és de dimensionar, racionalitzar o optimitzar recursos. Ara bé, si és aquest el cas, suposem que s'establiran les avaluacions oportunes de procés i de resultats perquè entre tots puguem analitzar com s'ha desplegat aquesta racionalització. Entenem que, si aquesta és la voluntat, aquest serà l'exercici de transparència que caldria compartir. En un moment com aquest, de retracció general de recursos i en un context dominat per la baixa ocupabilitat, és altament probable que aquestes persones tinguin moltes més dificultats per sortir endavant i, per tant, és malauradament plausible que el seu camí sigui la reincidència. Qualsevol que conegui aquest àmbit, més enllà d'un apropament tecnocràtic, ho sap. Volem concloure amb algunes reflexions. Tots sabem que l'àmbit de la justícia és extremadament sensible i complex. Les circumstàncies i realitats de les persones que es troben vinculades a l'àmbit de l'execució penal són diverses, sovint caracteritzades per la manca de recursos i la pluralitat de problemàtiques associades. Sense ànim d'obrir aquí un debat sobre la igualtat d'oportunitats en la nostra societat, tots som conscients que les persones que circulen per aquest àmbit ho fan des de trajectòries vitals caracteritzades per l'exclusió, a vegades en edats primerenques. L'altre dia vam tenir ocasió d'analitzar en un grup de treball el debat que vostès van mantenir en aquesta comissió amb motiu de la compareixença de la consellera, honorable senyora Pilar Fernández. El tema no era un altre que el tancament dels centres de menors Til·lers i Montilivi. En aquell debat es parlava de costos, en concret del cost d'un menor ingressat en un centre. Es posava com a exemple la sorpresa que podria generar un ciutadà, un pare de família que fes esforços per tirar endavant amb pocs recursos, saber la despesa que comportava l'estada del menor en el centre. Nosaltres no defugim d'un debat al voltant dels costos, però, diputades i diputats, nosaltres trobem a faltar un debat sobre els costos subjectius i de patiment per a aquestes persones i pel seu entorn. Potser aquest pare de família se sorprendria. Potser també si li generaria més reflexions si s'apropés a la realitat d'aquest menor, si conegués les històries personals de tantes i tantes persones que tenim als centres de menors o a les nostres presons. Parlar de costos és necessari, però podria ser també reduccionista. Hem de parlar també de persones i hem d'introduir la responsabilitat més enllà del subjecte. Hem de ser capaços d'analitzar la nostra responsabilitat col·lectiva. Quan un menor de 9 anys comença a prendre drogues, per exemple, els límits de la seva responsabilitat se'ns desdibuixen. Potser cal que ens interroguem al respecte, encara que ens incomodi, perquè al final parlar de costos és molt fàcil per a aquells que vivim lluny de les dures terres de l'exclusió social. Gràcies. Doncs moltes gràcies, senyora Fuertes. Sània, s'ha ajustat el temps.